El jutge deixa en llibertat amb càrrecs un home detingut a Tortosa per violència masclista. El jutge ha dictat una ordre d'allunyament que li prohibeix apropar-se a la víctima. L'home, de 48 anys i veí del municipi, va ser detingut per la policia local de Tortosa el passat divendres per un doble delicte de maltractament en l'àmbit de la llar i agressions sexuals. L'home havia estat denunciat per la víctima, que havia estat parella del detingut des de feia un any. La dona ha denunciat haver estat víctima de maltractes psicològics i físics amb agressions sexuals incloses per part de la seva parella durant mesos. Segons el relat de la víctima, els maltractaments es van iniciar 3 mesos després de començar la convivència amb el presumpte agressor. Aquest ha explicat que l'home té problemes d'addicció a l'alcohol i que va començar amb maltractaments psicològics que van derivar en físics i amb agressions sexuals incloses. La dona serà derivada al Servei d'Informació i Atenció de la Dona, on podrà rebre assessorament i atenció en l'àmbit jurídic, psicològic i social. La policia local recorda a les dones víctimes de qualsevol tipus d'agressió o maltractament físic o psicològic la necessitat de denunciar-ho. Així mateix, també demana a totes aquelles persones de l'entorn de les víctimes que coneguin l'existència del maltractament que trenquen el seu silenci i denuncien els agressors.